Sí, en primer lloc, per a deixar clar que el PP no volia portar este punt al plenari. No volia portar-lo i és tan així que per 2 voltes va votar en contra. Quan se discutia este punt fa 2 plenaris, va haver una al·legació d'este regidor que es va votar demanant que este punt passara pel plenari. I el PP va votar en contra. Part de l'oposició se va abstindre, però el PP va votar en contra. I, per tant, per això no venia al plenari i per això este regidor va presentar el recurs. I devia de vindre al plenari per lo que suposa d'economia, de diners i per lo que suposa de temps. Perquè no és una qüestió d'aprovació per la Junta de Govern, és una aprovació, siga una empresa la que se presente, siguen 10 per este plenari. Per tant, estem així discutint no perquè volien vostès el porten perquè no les queda més remei. Volien evitar-se este punt. L'altre és que, lògicament, quan se planteja esto, l'anterior punt, que era la baixa, nosaltres li dèiem que tot el món anava a apostar per el màxim, se presentara qui se presentara, perquè la baixa suposava un 5,4%. És curiós que en aquest interval de temps el govern central, el govern d'Espanya, puja l'IVA el 2%, quan la qual cosa de 41.000 euros que anava a la baixa ja hem perdut 14.000 en este viatge. Si vostès no se senten en l'empresa a tratar de negociar què fem en aquest IVA. Perquè si no de partida ja no és que la baixa siga del 5,4, és que la baixa serà del 3,4. I és veritat que no és per culpa seva a nivell local. Segurament, si estiguérem al revés, vostès dirien que sí, que és culpa meva, per no haver-lo tingut en compte sabent que és el mateix partit el que està governant i que aquesta postura o aquesta proposta de l'IVA anava. I per tant se podia haver modificat aquest plec de clàusules en l'apartat de l'IVA i no perdre cada any 14.000 euros. Però la part més important, que és en la que nosaltres no estarem mai d'acord, és que puguem substituir persones per màquines. Ahí no. Ahí no estarem d'acord, perquè estem parlant del nostre poble en una suma d'aturats de més de 2.600 persones, que aquesta aposta econòmica que li costa a tots els veïns del nostre poble més de 700.000 euros a l'any, era una eixida per a el que apareixia en el plec de condicions de 29 persones. Clar, si aquestes 29 persones per les quals nosaltres se creien que és que directament s'anava a incorporar i que qualsevol abans no suposava retirada de personal, doncs clar, ja nosaltres ahí no anem a estar. Perquè si el que li estem donant a l'empresa és que canvi la granera de la persona que guanya 500 euros o 600 euros per una màquina nova que no se li posa malalta i que li costa 2.000, doncs vostè entendrà que no. Que nosaltres plantejarem que en el plec de clàusules tindria que estar arreplegat, que este personal, com a mínim, ha d'estar incorporat durant tot aquest temps al treball. I que si no està, s'incorpora. Perquè si no demà canviarem les persones per màquines, els carrers estaran molt ben nets i tindrem no 3, que és el que ja pareix que se detecta que no compten. Potser tenim a 6 o 7 persones menys i els tenim a l'atur. Això sí, tenim 2 màquines més boniques netejant voreres per al nostre poble. Però 7 aturats més. I per tant nosaltres ahí no anem a estar. Si vostès això no ho corregeixen i se mantenen en que l'únic que li interessa és que el barri estiga net, a nosaltres ens interessa que el barri estiga net i fet sobretot per persones per a donar faena i en aquests moments en què tenim més de 2.600 aturats i en una aposta econòmica que no se va repetir segurament en aquesta legislatura mai més. Sí, per no continuar en l'eufòria, nosaltres estem d'acord en la proposta, ens pareix perfecte que se substituïsquen
per l'alumbrada del nostre poble i a partir d'ahir estalviem i contaminem menys. El que ja no tenim tan clar és el següent. I després tratarem en pres i preguntes d'explicar-lo per les coses que fa la Diputació que no acabem d'entendre-les moltes vegades. Però en aquest cas hi ha una aportació, una subvenció de 160.000 euros, l'Ajuntament posarà 80.000, ningú problema, perfecte, anem a canviar les bombetes, perfecte, però el problema és quan fem números, i al fer números resulta que cada bombeta, cada bombilla, cada ampolla ens costa 181 euros en 54. Claro, els impostos no són de la Diputació. Els impostos que té la Diputació són també d'este poble i dels nostres veïns, que li passem també una part. Però l'impost són de tots. Nosaltres, la pregunta ens hauria agradat, la veritat és que hem pujat este matí per a veure com estava la situació i veure quin era l'informe, però ens hauria agradat, per això no votarem en contra, però no el votarem a favor, s'abstindrem, perquè ens hauria agradat veure un estudi de si este preu, en aquesta qualitat, en el mercat, és el que és. Nosaltres no posem en dubte res, però ens agrada veure sobre negre allò del paper blanc. Veure el preu, en realitat, del mercat, veure l'eficàcia i veure si els 181 euros que invertirà la Diputació, però en diners dels impostos de tots els valencians i de Silla, és un projecte que guanya o és un projecte que guanya però no guanya tant. A nosaltres ens agrada el projecte, pero la guerra más redonita. Sí, nosotros votaremos en contra del punto porque nos parece una chapuza, nos parece que se está jugando con el sentimiento de las personas y nos parece que quien causa el problema no puede además darnos una solución ridícula. Es decir, cuando aquí se trae un plan de apoyo a las familias de víctimas de desahucios de la comunidad, lo que tendría que hacer quien lo propone, que está gobernando, es hacer la ley de la dación directamente. Y se acabó el problema. Y se acabó el problema. Por lo tanto, lo que no puede hacer es crear el problema o no darle solución y venir con chapuzas de este tipo a nivel municipal para decir que se va a un apoyo de la familia de desahucios. Desahucios, con lo cual quiere decir que a las personas que están en necesidad, que no son desahuciadas, no se les va a dar. Lo cual nos parece otra chapuza exactamente igual. Y lo que ya nos parece, lo que nosotros no vamos a participar de ninguna de las maneras, es en el punto en convertirnos en policías y contraocupas de la gente que ocupe viviendas que estén desocupadas. Hasta ahí podríamos llegar. En el punto sexto, el tercer párrafo dice, nos obliga a colaborar con el IPSA en cuantas acciones administrativas y judiciales sean necesarias para el lanzamiento del ocupante ilegal e inmediata ocupación posterior. Como usted comprenderá, nosotros no somos antiocupas de ninguna de las maneras y no vamos a colaborar en esto. Votaremos en contra. Senyora regidora, nosaltres votem allò que creguem, quan creguem i en el moment que creguem. I es dona igual el que vostè pense o el que pense el seu grup. Nosaltres actuem per convicció política nostra, no per la seva. I a nosaltres això ens pareix una xapuza. I esto és fum, fum. Això no val per res. Esto és per una foto mediàtica demà en el Canal 9 o en algun periòdic de dretes. Ja està, no serveix per a res més. No val per a res. Les cases que té l'IPSA en qualsevol poble se poden utilitzar? Sí, ja. Fa falta això per a que s'utilitzi? No. Quina és la funció de les cases o dels pisos que té l'IPSA? Pues vivenda de protecció social. I a què ve ara a afegir-li en este rebombori de que és que va a ser un plan de apoyo a la familia víctima de desahucios en la comunidad? Cambia usted la llei i ja està, i s'ha acabat el problema. Canvia vostè la llei i ja està. No, aquí el que fem és tirem el fem a la canonada i quan arriba al final, com se veu, diu, hi ha que comprar una granera i lleixiu. No, no tirem el fem des del principi i no fa falta ni la granera ni el lleixiu al final de la canonada. Pot fer l'IPSA ja l'arreglo d'aquestes vivendes? Sí. Per què no ho fa? Perquè no vol. Perquè no vol. Qui és el propietari d'aquestes vivendes? L'IPSA, que ho faci.
Si vol que ho fem nosaltres, i nosaltres la recolzaríem a vostè si l'IPSA diu totes les vivendes de l'IPSA passen a l'Ajuntament. I allà estem. I passen en propietat. I nosaltres, a partir d'ahí, decidim. Però què anem a fer nosaltres en dos propietats de l'IPSA, que no podem entrar, que ens deuen diners, que vostè sabe que deuen diners des de fa ja 7 o 8 anys i no es paguen? Tot això és fum. Una foto, molt bé, i si hi ha algú en premsa dient que ja van a solucionar el problema dels desahucios i ja està, doncs endavant. Que canvien la llei, que és el que toca, que estos són xapuzas, que se poden fer i no perdem el temps.